Començo fent un breu comentari a la paraula de Déu que hem escoltat. Avui ens ha parlat d'allò que és fonamental en la vida cristiana. Hem d'estimar a Déu i a tothom amb un amor veritable. Primer que tot, estimar a Déu, Pare, Fill i Esperit Sant, per tot el que ha fet i fa a favor nostre. I no només una mica, sinó del tot, sense les erres. Després ens cal estimar tothom, començant els qui tenim més a prop, sota el mateix sostre o en el mateix poble. No podem fer diferències ni pel color de la pell ni per les maneres de pensar. L'Evangeli que hem escoltat ens ha dit ben clar, ens ho ha dit ben clar. Ens ha fet veure, a través d'una de les paraules més boniques i entenedores de l'Evangeli, el bon samarità. Aquesta paraula no cal explicar-la, s'entén perfectament. Cal remarcar-ne el sentit i fer-la actuar. No hem d'estimar només de paraula, sinó amb obres, com ens ha remarcat la segona lectura. Mireu, en el món hi ha molts lladres, no només de diners, també de d'altres drets que són fonamentals en la persona. Aquestes són persones egoistes i amb poder que només miren els seus interessos i no pas el bé dels altres. En el món hi ha també molta gent malferida i abandonada per diversos motius. Víctimes com som de la injustícia, de la violència o de la manca de recursos. Tots ells estan tirats pel camí de la vida. Hi ha també molta gent que, sabent la situació, es giren d'esquena, busquen excuses i passen de llarg. No s'aturen. Per sort, en aquest nostre món també hi ha molta gent que sense excuses s'acosta als desafortunats i els ajuden com millor saben i poden. Aprenguem la lliçó que ens ha donat Jesús en aquesta paraula. Ves i tu fes igual. Fem-nos propers i solidaris dels necessitats. També vull dir alguna cosa sobre Sant Camil, el meu patró, que avui també recordem i celebrem. Ell va viure plenament aquest ensenyament que Jesús ens ha donat. Va dedicar bona part de la seva vida al servei dels malalts. S'hi va dedicar totalment. L'Església va posar com a patró i protector dels malalts i moribunds. Va fundar l'ordre religiosa dels pares Camils, dedicats a l'atenció dels malalts en els hospitals o en els asils. Seguint el seu exemple i fent-nos propers als qui pateixen. Però, germans, avui nosaltres som aquí per un motiu especial, els meus 50 anys de sacerdoci. El dia 14 de juliol de 1963, el bisbe de Rincón ens ordenava preveres a mi i a uns quants més, entre els qui hi havia també mossèn Salvador, que també és aquí i m'acompanya en aquesta diada. Això ens dona peu a parlar, encara que només sigui breument, sobre el sacerdoci i la seva missió. Jesús és el gran i l'únic sacerdot perquè ha acceptat i assumit el ser el nostre mitjancer i intercessor davant Déu i dispensador dels seus dons i gràcies a tota la humanitat. Jesús ha volgut fer participar a tot el poble cristià del seu sacerdoci,
El baptisme, que tots hem rebut, ens uneix a Crist i, com ell, hem de lluar Déu i ser portadors de salvació per a tothom. Jesús, a l'inici de la seva vida pública, va escollir els 12 apòstols i, abans de morir, els conferí el sacerdoci ministerial. Els instruir sobre el servei que havien de fer a la comunitat dels creients. Aneu, prediqueu la bona nova, bategeu els que hi creguin i feu que la fe creixi en el cor dels fidels. I passo a la part més personal. Durant aquests 50 anys he servit diverses parròquies del bisbat de Solsona. Primer com a vicari, després com a rector. De totes, en guardo un bon record. Entre aquestes hi ha aquí a la nou, amb el seu santuari de la Verge de Lourdes, que vaig servir fins fa menys d'un any. A causa de la meva poca salut, vaig haver de deixar totes aquestes parròquies de la conca minera de Fiu. En aquest moment només serveixo la parròquia de la Vall d'Aran i també faig algun servei a la parròquia de Déu. Arribar al sacerdoci no és fàcil, tampoc és molt difícil. Cal voluntat i tenir l'ajuda de les persones que t'envolten. Per això, ara, per acabar, voldria fer un petit llistat d'agraïments. En primer lloc, agrair als pares pels seus consells i la seva ajuda material. Un agraïment també als meus germans i germanes, que encara que joves com jo, la seva ajuda l'he experimentat potser una mica més tard. Un agraïment especial pel nostre senyor oncle mossèn Fidel. Seria això llarg d'explicar. La seva prudència i la seva experiència sacerdotal em van servir de molt. També vull agrair els bons consells d'una persona que segurament sorprendrà fins i tot els meus germans. Em refereixo al senyor mestre que vaig i vam tenir abans d'entrar al seminari, el senyor Josep Casas, fill de Graugés. M'animava molt a seguir endavant en el camí del seminari. També vull recordar i agrair els treballs i ensenyaments i bons consells dels professors i companys de seminari. I també vull recordar i agrair totes les bones persones que he anat trobant en les diferents parròquies que he servit. Els catequistes, els monitors, els membres dels grups parroquials com Càritas, Litúrgia, membres dels consells parroquials i altres col·laboradors. A tots us dono les gràcies pel seu ajut en la meva tasca sacerdotal. Però, germans i germanes, no tot són flors i violes. També hi ha coses negatives, però avui no és qüestió de parlar. Deixem-les per un altre dia. I res més. Que aquesta celebració ens ajudi a tots a ser més cristians i estimar més i millor a Déu i als altres, com ens ha dit la paraula de Déu d'avui. Que així sigui.